I els senyors de l'univers. Soc l'Adam, príncep d'Etèrnia, defensor dels secrets del castell de Calavera Grisa. Aquest és en Gallineta, el meu millor amic. Uns poders fabulosos i secrets em van ser revelats el dia que vaig arborar la meva espasa màgica i vaig dir: pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! En Gallineta es va tornar un supergat i jo em vaig convertir en He-Man, l'home més poderós de l'univers. Només 3 persones més comparteixen el secret. Els nostres amics, la Patillera, l'Home d'Armes i l'Orco. Junts defensem el castell de Calavera Grisa de les forces malèfiques de Skeletor. El passadís del temps. Ja era hora! Ja ho tinc, Skeletor. Roda de l'infinit! La clau indispensable per destruir Calavera Grisa. Un gran poder, Skeletor, però n'hi haurà prou per destruir Calavera Grisa? Quan la roda sigui on ha de ser, no hi haurà Calavera Grisa i jo governaré Etèrnia. Ja penses en He-Man? Allò que n'anirem ni tan sols en He-Man no ens pot aturar. I on anirem? Anirem enrere en el temps. Recularem a un temps en què ni tan sols no existia Calavera Grisa. Bon dia pel pícnic. I per una mica de màgia. A veure... Ah, ja ho tinc. Premi Groot, torna't gruixut. Aquest truc sí que és útil. Caram! Oh, em sembla que ja és prou gros. Ai, em sembla que n'he fet un gra massa. A veure... Ai, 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 ai. Orco! Zoar! Ens convoca al castell de Calavera Grisa. Anem. L'únic lloc on vull anar és a casa. Gràcies per haver vingut. Ens amenaça un fort perill. Mireu per la finestra del temps i veureu de què es tracta. L'Skeletor. Aquell dimoni construeix una fortalesa. Però on? Aquí, en el mateix lloc on hi ha Calavera Grisa. És impossible! Oi, nena? No, per desgràcia. L'Skeletor ha obert un passadís en el temps i ha viatjat al passat d'Etèrnia. I què en traurà d'una fortalesa en el passat? La fortalesa protegeix la roda de l'infinit.
Si l'Skeletor fa girar amb força la roda, anirà agafant velocitat i es farà més i més gran fins que serà prou ràpida i prou gran per destruir el castell. I la maldat de l'Skeletor governarà Eternia. Heu de retrocedir en el temps i destorbar-li el pla. Doncs som-hi! Pel poder de Calavera Grisa! Temia que això passaria un moment o altre. Tinc el poder! L'antiga llengua d'Eternia us serà estranya, però l'Orco sabrà com resoldre-ho. Ja? Sí, clar que sí. Espero. El temps és delicat, He-Man. Actua amb rapidesa. Caram, així és com era la selva perenne antigament. Ai, sí, suposo que era així, com eren els eternians. Sanda, Katà, Sharu. Tranquil, Supergat, val més que siguem amics. Orco, la fatillera ha dit que tu entendries la seva llengua. Ai, si pogués recordar l'encanteri. A veure, gargots fets, gargots escampats. Ai, no. Tatana, Zarakuta. Vinga, Orco, que venen cap aquí. Gargots fets, gargots escampats. No, vull dir, gargots màgics. Ai, espera, ja ho tinc. Gargots barrejats, gargots escampats, per aquesta màgia sigueu il·luminats. Zaratuma. Serveixes al fantasma. Per totes les galàxies! Ho has dit! He-Man ha dit el fantasma. Deu voler dir l'Skeletor. Som amics. Us volem ajudar. M'heu de creure. El Dragosaure! El meu raig no funciona. Alerta, He-Man! Hem estat de sort que hagi fet vent. Res de sort, home d'armes! La meva màgia! La meva màgia sembla que aquí sigui més poderosa. I no és pas que no ho sigui sempre. Som-hi! Llàstima, alè de dragó. Us trauré de seguida, nois. Amunt! He-Man, el pou ja és buit. Enrere, Supergat. Molt bé, Panxut. Ara acosta't i agafa'ns. Això el tindrà entretingut una estoneta. Heu demostrat ser amics del clan de la serp. Com us podem ajudar? Digue'ns tot el que sàpigues de l'Skeletor, aquell que anomeneu el fantasma. No fa pas gaire va arribar al nostre país i amb els seus poders malignes controla Lolo, l'amo del clan del Simi. Els homes simis eren amics nostres. Ara ens empaiten, agafen la nostra gent i els obliguen a treballar com esclaus a la fortalesa del fantasma.
Ens podeu acompanyar a la fortalesa? No vull que us destrueixin. No pateixis, anirem amb compte. A més, tenim l'avantatge de la sorpresa. Això és el que et penses, He-Man? Holo, els teus guerrers! Nosaltres sí que darem una sorpresa en He-Man! De seguida, Skeletor! Massa silenci. Doncs fem una mica de soroll. Rendeix-te, Skeletor, o destruirem la teva fortalesa. Vull veure com ho proves, ximple! Agafem-los! Per Eternia i Calavera Grisa! Atrapeu-los! Dispara! Et fa res si entrem, Skeletor? Home simis, agafeu-los! El bastó anirà molt bé per fer escuradents. Això l'apaivagarà. I ara et toca a tu, fantasma. Per al carro, bufona, una mica de gas adormidor. He-Man, tenen la Zilora! Skeletor, atura't! Heu fet tard, ximples! Podeu triar salvar Calavera Grisa o mirar de salvar aquesta dona de l'illa del Dragosaure. Mítala, l'illa del Dragosaure. El He-Man és aquí. Bé, mentre perd el temps mirant de rescatar la Zilora, el moment que he esperat sempre s'acosta. Aquesta vegada no perdré! Però què farem si ve aquí? Els terrors de la jungla se n'ocuparan. I si no ho fan ells, ho farem nosaltres! Ai, ajuda! Tranquil, Orco! Aquella plantota ha anat de poc que no se'm cruspís. Tingueu els ulls ben oberts. Estic segur que només és la primera trampa de l'Skeletor. Espero que això ensenyarà l'Skeletor a no empoderar-nos.
En He-Man i els seus amics han sobreviscut! Benvingut, He-Man! Com ullals, ataca! Agafeu-los, petitons! Tenim companyia, He-Man! Els dragosaures els anirà bé descansar. Els meus petits, me les pagareu totes juntes! Té, un regalet pel petitó, home ullals. Alto, Skeletor! Arribes tard! L'encanteri la tindrà atrapada per sempre entre el temps i l'espai. Ajuda'm, He-Man! Ja vinc! No vinguis! Aquesta gàbia té tota la màgia de l'Skeletor. Gràcies, oh, gràcies. Ben fet, no pas prou. L'Skeletor s'ha escapat. He-Man, escolta. La finestra del temps aviat t'ho us queda molt poc temps per aturar l'Skeletor. Fatillera, ens pots ajudar? Faré el que podré. Què? Un altre com no! Skeletor! Agafeu-los! Tu ocupa-te'n, jo aturaré l'Skeletor. Ja sabia que els rajos funcionarien. Ha arribat el moment! Skeletor! He-Man, no m'aturaràs! S'ha acabat, miserable calavera! Ara veuràs el meu poder! Vols poder, Skeletor? Ximple! Què et sembla? A l'últim he guanyat! La roda gira! No la puc parar! No la pot parar ningú! Es mourà a través del temps més de pressa cada cop i més gran fins que anys a venir esclatarà i destruirà Calavera Grisa per sempre! Potser no, que no la puc parar, però la puc fer rodar més de pressa. No! Atura't! Ximple! Has afluixat la roda del temps! Esclatarà! Potser has salvat Calavera Grisa, però t'has condemnat! Ara no tenim temps de sortir. Només puc fer una cosa. Per Júpiter! Què és això? És el que l'Skeletor tenia preparat per Calavera Grisa, però s'ha oblidat d'en He-Man. Benvingut a casa, He-Man. Tots ho heu fet molt bé. Què s'ha fet de la Zilora? M'agradava? L'únic que us puc dir és que amb el vostre esforç, el clan de la serp i el del simi
tornaran a ser amics. I junts construiran un món com la nostra Etèrnia? Tens l'agraïment de Calavera Grisa, He-Man. Ara m'haig d'assegurar que el passadís del temps de l'Skeletor és clos per sempre. Fins una altra. Oh, això sí que és màgia de debò. Ja hem vist que l'Skeletor ha tornat al passat per fer mal, com sempre. En realitat, no es pot tornar al passat. És una fantasia, només. Però podem mirar d'aprendre del passat, de coses que han passat, i tenir-les en compte per millorar en nosaltres. Recordeu-ho, és el present que compta. Convé que us hi esforceu, amics. Fins a la pròxima, en He-Man us desitja salut i bona sort.